agafo la vena.
guanyar-nos la victòria. Però realment podrem guanyar el concurs? I tant que sí! Tot anirà bé si el tron no cau. El pallasso. Soc el dimoni Palatreco i m'envia Satanàs perquè està pas content amb vosaltres. No es pot permetre que una colla de Catalunya Nord guanyi el concurs de castells. Si us atreviu a anar a Torredembarra, us farem viatjar per carreteres que no surten ni al Google Maps. I farem ploure. I per això haureu d'actuar en un lloc on hi farà més calor que l'infern. I si tot i així actueu, us farem caure tots els castells. Com m'agrada ser dolent! Això és pas veritat. No us deixarem guanyar el concurs. Calla, Palatreco! Sous l'angelette de la montagne. L'únic que dit que us cal fer per guanyar el concurs de Torredembarra. No us escolteu el dimoni Palatreco. En realitat no l'ha enviat ni Satanàs ni el prefecte, ni cap altra força maligna. És un pobre dimoni que està molt envejós del que feu la mainada del general. Això és pas veritat. Castor, Bofcon. Tanmateix, és veritat que el concurs serà molt dur i cal que agafeu molta força. I com ho farem? Doncs heu d'anar a Canigó, a la muntanya sagrada. Allà és on els àngeles de la muntanya hem guardat la força ancestral que us permetrà guanyar el concurs de Torredembarra. Porta en aquell ball del Vallespí, perquè últimament baixen molts angelets d'allà dalt. A callar, aquesta és la qüestió. Voleu guanyar o no? Sí! Doncs va, veniu amb mi. Amorova vull anar, per venir tu enxanguet. Amorova vull anar, per venir tu enxanguet. I si ven encertes, i si ven Bueno, hem arribat a un boló. Diu una fària d'aquesta cançó que la porteu cantant des que vam sortir de Paó. Ara podeu muntar les tendes. Direm una cosa, farem una cosa, nos instal·larem tots aquí i així dormirem tots junts, d'acord? Doncs va, anem a muntar les tendes. M'ajudes? Bé, què feu allà baix de la muntanya? Hem dit que dormiríem tots junts aquí. Volem cos. No per què la dius una cosa així? No ho pensem fer. Cada cop que dormim a prop dels adults és bonic. Per què? Perquè ronqueu més que un tractor. Va, munteu la tenda. Ara, quan arribi la nit, ens anirem tots a dormir. Si voleu, us podeu quedar una estona més, digueu pas, perquè demà farem cabanes. Voilà, la nit.
nit. Doncs jo anava a mirar per la finestra i vaig veure l'espirit de l'Hamlet que me mirava fixament i em va prometre que un dia prendria venjança i no mataria a tots abans del nit. La teva història no fa por. Ara t'explicaré una història de por. Un dia, a Arles, em vaig trobar un avi que sortia d'un bar i feia pujar de llum. I em va explicar que fa temps, aquí, els pagesos van matar molt singlar. I des d'aquell dia estan posseïts i persegueixen els nens per se'ls menjar. Oh, papaya, ets un mentider! Oh. Tinc pipi. Ah. Tinc ganes. Ah. Què us arriba? Tinc pipi. Què us passa? Tinc ganes. Tinc Rafael. Alors vous êtes accompagné al lavabo? Sí, perquè tenim por de la savana i del segle. Bon, va. Anem, va. Oh, tinc una idea. Ara que estem desperts, si aprofitàvem per fer una bestiesa que emmerdi tothom. Sí? Va, veniu. Merde.
Per això que l'Assemblea Lliure i Sobirana, amics dels senglars, dels mainatges, dels liberals, en tenim una part d'aquella broma de campament. La carn estava freda! Sí! Nous hem fet un examen per anar a banyar-nos a la piscina! Sí! No hem pas fet cabanyes al bosc! Sí! Hem fet còdols que no s'enganxaven! Sí! No hem pas fet castells! Sí! És per aquests motius que l'Assemblea Lliure i Sobirana i amiga dels senglars, del mainatge i del liberal, constituïda en el Front Infantil Popular Revolucionari, autocongestionat i anti-alarme i altres conneries del Monitor, exigim que es compleixin les següents reivindicacions. Volem més festa i més acampades. Sí! Volem que ens porti a Port Aventura. Sí! Volem fer castells de buit. Sí! Volem Michael Jackson a l'identicat. Sí! Volem que tots els adults vinguin més als assajos, si possible, als assajos d'adults. Sí! Volem un rabo autogestionat de mainada al local. Sí! Volem calculat públic, gratuït, de qualitat i etiquetat en català. Sí! I que sigui bio. Sí! Volem un procés de selecció de monitors democràtic, transparent i antidoping. Sí! Volem que les camises del liberal siguin totes del mateix color. Sí! I cada una de les nostres exigències, ho segrestarem les cerveses, les ampolles de Ricard i el cendrer de la porta. Si no hi ha acampades, cerveses segrestades. Si no hi ha acampades, cerveses segrestades. Si no hi ha Ah!